Jo crec que l'equip està preparat. Al final és el que he comentat fa un moment. Portem un any i mig preparant-nos per aquest moment. És el primer gran event que tenim com a equip. La feina ja l'hem feta. Tot el que s'havia de treballar ja ho hem treballat. La part intrínseca, tot el que depèn de nosaltres, jo crec que la feina és la que hem estat fent. En aquest aspecte, doncs, tot el que podem anticipar ho hem anticipat. I som conscients que hi ha externalitats que no controlarem i que vindran de fora i haurem de fer-hi front, però al final és part del joc. Penso que al final és un ambient que ja ens hem trobat. Fa 2 mesos vam jugar contra la Índia allà a Kalinga, a Bhubaneswar, i va ser algú absolutament replicat a el que ens trobarem ara. 15.000 indis cridant, no et pots sentir amb els teus companys, notes la grada a la teva esquena. Al final aquí serà el mateix, inclús amb més públic, i és una prova que ja hem passat i l'equip va saber-hi respondre, així que no tinc cap dubte que aquest cop ho tornarem a fer.